És important que la ciutadania conega que s'ha produït un estalvi en el capítol 9 degut a l'amortització de préstecs, la qual cosa allibera crèdit a favor de la resta de partides i, evidentment, l'objecte o la destinació que l'equip de govern decideix donar a les partides, evidentment, la decideix l'equip de govern. No és cert el que ha manifestat en aquest cas el portaveu del PP, perquè la partida de fira està totalment disminuïda i no respon a ninguna barbaritat, que era el que se feia en legislatures anteriors. La partida de fira era una partida totalment monstruosa i destinada únicament a la vanaglòria seua personal i a la tria de cantants, mòmies i amoixamats que venien a este poble. Cantants que suposaven despeses superiors als 70.000 euros. Crec que la modificació que se fa a la fira és una voluntat decidida per l'equip de govern de que la fira tinga instal·lacions de caràcter permanent. Totes elles van destinades a infraestructures, no són per a contratar un cantant del gust de l'alcalde o del gust d'algun dels portaveus de l'equip de govern. No és eixa la tècnica ni la voluntat de l'actual equip de govern. En la resta de partides en les que s'incrementen, evidentment, unes van a la partida de mobilitat, un concepte desconegut en les anteriors legislatures. La partida d'urbanisme capítol 2 no ha tingut mai diners. Absurdament, del que pugui aparèixer, no ha tingut mai diners. No se feia ninguna gestió des del capítol 2 d'urbanisme, en cap legislatura. Nosaltres destinem aquests diners a fer execucions subsidiàries. I, evidentment, recalcar que les prioritats les marca aquest equip de govern, que a diferència d'anteriors equips de govern se comunica entre els seus membres, malgrat el que vostès diuen. Hi ha major comunicació entre persones de diferents partits que les que han tingut vostès mai en els regidors d'Hisenda, sinó de quina manera la regidora de Cultura de l'antic equip de govern desconeixia que n'hi havia la possibilitat de bonificar l'IBI de les bandes de música. Era sols haver-se parlat en el regidor d'Hisenda. Gràcies.